Any rere any ens adverteixen que l'envelliment progressiu de la població provocarà la fallida del sistema de pensions, però que si es retallen se salvaran. El pronòstic del col·lapse immediat de les pensions s'arrossega des del 1985 amb 4 reformes que han perseguit retallar-les, desincentivant la jubilació anticipada, retardant l'edat de jubilació i reduint-ne l'import. A finals d'any s'introduiran 2 mesures preocupants, els plans de pensions d'empresa i el mecanisme d'equitat intergeneracional. Aquests plans, que ja funcionen a l'administració pública, obriran una via d'aigua al model de repartiment, un model on els treballadors paguem les pensions dels jubilats actuals i perquè obren la gestió de les pensions a l'empresa privada i no pivoten en la solidaritat, sinó en la capacitat adquisitiva de cada treballador. Una perspectiva molt perillosa que s'inscriu en la lògica neoliberal de consolidar un sistema de benestar dual on els serveis públics són un recurs de subsistència pels més pobres, mentre que qui s'ho pot permetre compra aquests serveis en l'àmbit privat. El mecanisme d'equitat intergeneracional, que substitueix el factor de sostenibilitat del PP del 2012, lluny de garantir-les, les vol retallar. El futur de les pensions no és un problema de manca de diners per sufragar-les. El problema són les polítiques que promouen sectors econòmics amb escàs valor afegit que només creen llocs de treball precaris i mal pagats. És inadmissible que una minoria rendista acapari la riquesa generada col·lectivament. El futur de les pensions passa per promoure activitats productives d'arrel industrial, sostenible i assentades al territori. Millors llocs de treball, millors salaris i major productivitat suposa augmentar les cotitzacions socials i, per tant, disposar dels diners necessaris per pagar pensions dignes.